Aquest poema és del llibre Encara mor aquella primavera, de l'any 81, i enceta una vessant més, diguem-ne, narrativa de la meva poesia. Es diu La confessió de Caïn. Un parell em va parir la mare, i aquella nit mateix els van separar les aigües. Genial va pujar el germà de dalt, brillant, il·luminat per l'espurna única d'aquell que ha estat cridat a fer grans coses en la vida. El germà de baix, un xic aturat, li van dir, et cal treballar molt per fer quelcom de profit. I entre morts amb somriures va créixer el primer, proclamant l'imperi de la imaginació i el plaer, i que l'home és injust i cal que ens partim entre tots tot el que la terra dona, i li tornem allò que és seu, i té raó. L'altre, el parent sense fas, hi ha cops que se l'escolta, hi ha cops que no, i calla, però va fent. Cada dia que passa sense fer la revolta que cobeja, el germà de dalt perd el sentit de la seva existència i perd a poc el dret de reclamar la veritat i la justícia de les seves idees. El seu bessó, en canvi, sent per ell una debilitat de luxe, un amor que la intel·ligència de l'acord amb el món ha salvat, per sort, del delit de ser correspost tan sols amb un somriure. La ràbia del germà de dalt augmenta, però es guardarà bé prou de fer-la sonar damunt el germà de baix. Això fora mossegar la mà que l'alimenta.